la Catalina. Hola. Què tal? Molt bé, molt bé. Veig que ho teniu tot a punt per aquest còctel de llàmber mític, no? Tot preparat. Ah, això, BBC, no? Mm. Bodes, batejos i comunions. Això mateix. No podria faltar. No, no, va començar així. Va començar així, la cosa. Bueno, jo deixaré este pell per aquí, no m'ho molestarà. I ingredients típics, no? Sí. Quins ingredients tenim per aquest còctel? Tenim lletuga, llagostins, gambes, salsa de tomàtiga i maionesa, taronja i rom. I un potet de licor, que sempre va bé. Un pot de licor, perdona. I després un pot de fruita per mesclar un poc i decorar. Per decorar un potet. Tots els ingredients a punt per fer aquest còctel de llambes, plat mític d'aquells anys. Són de Catalina Ginard i tothom me coneix per la Catalina la peluquera, perquè vaig fer 48 anys de peluquera. El que passa que sempre m'ha agradat molt cuinar i és com el meu hobby, la cuina. El que m'agradava més menjar en aquell temps era la paella. I el que vaig començar a cuinar, que me va agradar molt, va ser el pica-pica i fer callos i estil variats. Això m'agrada molt, encara ara. Bueno, poden començar ja, no? Sí. Poden començar amb la salseta. Començarem amb les classes salsetes. Perfecte, salsetes en marxa. Agafarem aquesta. Potser d'aquesta salsa de tomàtica després especial. Agafarem... Sud de taronja. Sud de taronja. Vai, i el rom. Vai, quin tassó. És ben fantàstic aquest tassó, eh? Sí. Eren ben d'aquesta època, eh? Sí. Que pintadets i tot això. Són preciosos. Bueno, bé, començarem... Posarem un parell de curades. De tomàtica. Sí, la salsa rosa típica. Sí. Se pot fer un poc de gust, no? Sí. Agut del consumidor. Un poc de taronja. Suquet de taronja. I aquí tenim un poquet de ron. Ron. Oh, hi ha gent que hi posa whisky, hi ha gent que hi posa conyac. Conyac i això. Pots posar el que vulguis. Això va a gust, no? Mm. I aquest plat el recordeu de comunions? Sí, això va començar... No, jo crec que va començar quan van venir els estrangers i en els hotels van començar a fer comunions i va començar a sortir la salsa rosa, me pareix, perquè sí, no menjàvem antes d'això. No, això era una cosa d'aquella època, sí, no? Sí, sí. La maionesa també feta així com toca, sí, no? Sí, sí. Ja la teníem feta. Aquesta feta amb forqueta, feta, no? Feta amb forqueta. Molt bé. Amb un temps. Ah, jo crec que ja està. Ja la tenim a punt. Més o menys, sí. Ara, salset a punt, salsa rosa. Ara, posarem la lletuga. I van canviar molt el tipus de menjar que se feien, des de el menjar de les mares, les vostres mares, de vosaltres, quan reuníven sobre mig i això. Sí, començàveu a fer coses diferents. Començaven a fer coses diferents, perquè estem de ma mare, hi havia poques coses que fer, perquè carn n'hi havia poca i tot se feia... Era un altre tipus de cuina, sí, no? Sí, amb poca cosa. Però després, a poc, són llibres, aquí... Ah, sí, miràveu llibres de cuina, revistes i tot això. El primer que va sortir va ser de Madoc Coloma, que era un molt bàsic, però ja feien coses que no se feien antes. Sí, però era cuina més... Un poc més coses que no sabien fer, i després ja van començar a sortir, però molt més en band, revistes i... Revistes que venien a sola i venien, sí, sí. I les lectures venien coses d'aquestes. Sí, coses de fer menjar. Oh, ja tenim la llutulleta col·loquiada, les llambetes també ja estan bollidetes. Sí. Ara posarem un poquet de salsa, m'apareix. Un poquet de salsa. Perfecte. Que n'hi hagi, així mateix. Això era aquesta cuina més internacional, Salset a punt. Sí. Ara hi posaré un poquet més de lletuga. Tu, també, me podria estar a la taronja. Un poquet de taronja, vella, sí. Perfecte. A rodanxetes. Sí, i llavors és un pot de... Un poquet de pinya. També un pot de pinya. I ara, així, la farem un poc més plena. Exacte, que no en falti, no? No. Va quedar com un poc buit, això. No mos falti material. No, no. Perquè si veu que menja un poc, no basta. Que no tingui problemes, això. Dues rodanxetes, un poquet de pinya. Molt bé. Ara hi posarem els llagostins. Ah, llagostinets, ara. Ah, bé, ben complet, aquest còctel, Posarem...
Uau, això pinta bé, eh? Pinta molt bé, això. I posa un poquet de pinya també per Sí. aquí. I tenim un Poquet. poquet de julivert Ah, també, eh? també hem de posar un poquet. Això li dona aquell hidrat, Però aquest hidrat. julivert, eh? I més res hi ha cuit, eh? Això, ben fresquet, ben Ah. fresquet. Què vos pensau? I dai, còctel de llambes. Només mos queda una cosa, eh? Testeró. A veure, man, per que pintura no serà el bo Segur que el que sí, guapo és? segur que sí. Esperen que sí. Bueno, còctel de llambes. Recordeu la primera vegada que vareu menjar còctel de llambes? No. No, perquè menjàvem en saladilla només, no arribàvem en el còctel. Jo no No. sé quan vaig anar a qualque boda, però no me'n recordo, no. Fèiem en No. saladilla quan havíem d'anar d'excursió, just al revés d'ara. Ah, sí? Sí, Bueno, ara això perquè està prohibit de sortir de prohibit, ja. I Sant Gervais, me no? n'anàvem d'excursions en saladilla, vist terra reposat, després tornàvem i l'endemà me'n menjàvem en saladilla que havia arrossegat tot el dia. Amb I no, moto, amb moto en són sí, nòvios. no passava res, I vos no? deixaven partint la I moto. casat Ai, també, casat i casat també. també, Bueno, sí. perfecte, Encara idoi. seguíem amb el mateix, però Idoi. còctels pocs, crec. Còctel Només pots. quan anàvem de bodes i això. I de festa De grossa. festa grossa, sí. Bé, i anem a Jo tastar-lo. primer. Clar que sí. Ah, ja, ja. Bé, què tal aquesta salseta rosa i aquesta pinya? Eh? I en Toni no ha vengut? En Toni s'ha S'ho ha perdut. perdut? Avui és per ciutat, de compres, Ah, de roba. bueno. És molt presumit, el En lot. Giorgio, Ho qui és va de molt. roba? Però Cada any nosaltres, festa. jo els vaig de roba, nosaltres menjarem còctel de llambes. Bon profit. Bon profit, no? Aquesta. Menjar.